Bé, en este vídeo parlaré de la manera més breu possible de la prova de superior. La idea és que la prova de superior és una continuació de la prova de mitjà. D'aquesta manera, el que fem és ser fidels a la veritat, perquè és així. D'una altra manera, per a tu, com a candidat-candidata, el que fa és que aprofites tot el que ja saps per a una intervenció oral del mitjà, del C1. Tot això ho pots aprofitar per al superior. I d'altra banda, ens permet no perdre'ns en estratègies noves perquè no hi ha cap estratègia nova. El que hi ha és una miqueta de nivell més. El vocabulari de C1 i C2 a nivell europeu és exactament el mateix i vocabulari específic de cada tema. La gramàtica i l'ortografia és una miqueta més específica, té unes ampliacions, sobretot a un nivell ja acadèmic, és un superior, és a dir, el que fem és ja trobar-nos amb el clímax de cadascuna de les competències, no? Ortografia, gramàtica, vocabulari és molt semblant. Bé, doncs, sabut això, veiem com podem pujar un graó en aquesta escala de l'oral, que també veuràs el vídeo següent que hi ha de l'escala de l'oral. Una manera de pujar un graó és, a banda en el vocabulari, per exemple, anem al vocabulari, cada paraula de vocabulari específic que tingues, genial, paraules clau, però hi ha, per exemple, en un superior, un conjunt de paraules que no són substantius, no són verbs, on sí podem actuar. Són adverbis i adjectius. En un superior podem donar una major qualitat a la parla acompanyant cada substantiu i cada verb d'un corresponent adjectiu o més, inclús els verbs d'adverbis, és a dir, acompanyar, adornar, fer enriquir la parla. I per a fer això, el que cal és anar una miqueta més d'espai. Cal anar una miqueta més d'espai i anar ficant adverbis, adjectius de qualitat, d'una riquesa lingüística molt alta i que a més tenen l'avantatge de ser transversals. Per exemple, aquest mode de parla una miqueta necessitaràs estar molt concentrat i necessitaràs molta pràctica, però aquest llenguatge de superior que té aquesta magnífica dosi o aquesta dosi extraordinària de qualitat que farà que dones o farà que facis pràcticament un vot considerablement gran de qualitat. Veus com adornem la paraula qualitat o vot amb considerablement gran? No cal que acabem parlant com si fórem un literat, no cal acabar parlant com si fórem, no sé, perquè o passaríem a semblar massa arrogants o acabaríem probablement equivocant-nos perquè la quantitat de concentració i d'energia que consumeix això és molt gran. Però sí que almenys queda't amb aquesta idea, la idea de tindre consciència d'enriquir al màxim el teu vocabulari. Aquesta idea és senzillament això. En un superior, per resumir, el que es pretén, el que es vol, és que totes aquestes errades que en un mitjà ens tenien ocupats, com l'haver de, el neutre, tot això desaparega, tot això no hauria d'estar. Les errades aquestes de mitjà, si vols un superior, no haurien d'estar. És a dir, el nivell de genuïnitat, això,
no ho digues. El nivell d'autenticitat i el nivell, sí, d'autenticitat i de naturalitat en un superior ha d'estar. Qualsevol artifici, qualsevol esforç per trobar, evitar paraules, això no és superior. Diguem que la correcció, hi ha una correcció mínima, hi ha un benestar mínim, hi ha una naturalitat mínima en el superior, que és que, a més, no es pot ocultar. Diguem que la persona de C1, la persona de mitjà, és capaç d'alcançar un apte, és capaç d'obtindre un apte ocultant coses. El mitjà és un nivell propi d'ocultar el pitjor que tens i demostrar el millor que tens. Amb una bona estratègia i uns mínims de teoria, alcances el mitjà. En un superior tu no pots estar pensant en ocultar, perquè bàsicament has de mostrar-ho tot. Mostrar-ho amb naturalitat, amb autenticitat i amb orgull. I això és el superior. No vagis a un superior si no tens clar un mínim de qualitat. Una vegada que ja estàs en un superior, el que pretenem amb aquest vídeo no és que tu pugues obtindre un superior si no el mereixes. El que pretenem amb aquest vídeo és que si tu mereixes un superior, que no patisques la injustícia de no obtindre'l. Si tu, teòricament, tens un superior, la manera de plasmar això oralment serà anant una miqueta més espai, agafant la sang freda que necessites també per a enriquir el vocabulari, per a no tindre por fonèticament en fer una naturalitat extraordinària, per a gramaticalment no tindre por, per exemple, de parlar en passat simple. És que mon pare comprà o a mi se'm donà. No tingues la por d'això. Gramaticalment també has d'estar molt solt. Sintàcticament també has de ser capaç de ficar la frase de cap a peus i que continue sent comprensible. Has de ser capaç de fer la frase tot el més llarg que pugues i que encara siga comprensible. I sobretot, en un superior, no quedar-se en ortografia, fonètica, gramàtica, sintaxi, sinó que el superior té una component extralingüística, paralingüística, és a dir, la tonalitat, les emocions, l'estat d'ànim, tota la comunicació que no es fa solament en el codi lingüístic també ha d'estar present. Transmetre ironia, transmetre ràbia, transmetre humor, transmetre crítica, por, ha d'estar i has de fer-ho. I clar, és un grau més. Diguem que el superior, per a fer un superior, una persona ha d'estar a gust, ha d'estar molt a gust, ha d'estar molt orgullosa també del valencià que té i no ha de tindre por a provar coses noves. Si falles provant coses noves, això és molt important, si falles provant coses noves, evidentment constarà com un error, però sí que és cert que almenys hi ha una subcomunicació i el fet que tu tingues un error provant coses noves és molt més positiu que no que tingues un error tractant d'ocultar qualsevol vergonya. No sé si m'he explicat. És a dir, no és la mateixa cosa un error a l'ocultar un defecte que un error al tractar de dignificar la llengua i d'anar un puntet més allà on tu vas. Sembla, o almenys hauria de ser, un punt a valorar, encara que acabes equivocant-te, no? Si no és un error molt reiterat, sí que em sembla que hauria de ser una cosa, doncs, bona. En un superior, també, donat que tens una part que és paralingüística, extralingüística, sí que és cert que de cara a l'avaluació hi haurà una manera d'influir en la llengua
que no serà lingüística, sinó que és possible i és molt més probable que a través de sensacions, a través de bones sensacions, també la teua nota es vega afectada positivament. Estem parlant ja no d'una comunicació, no dintre del codi lingüístic, sinó d'un codi extralingüístic, que ja en parlarem d'això en altres vídeos. Però sí que és cert que quan qualsevol venda d'un producte o promoció d'un producte, la subconsciència té també un rol molt gran a desempenyar. Els examinadors, tu també pots ficar-te en el rol d'un examinador i de seguida comprovaràs com l'ànim per a puntuar també pot veure's afectat per la sensació agradable, positiva o no, que et dona la persona que s'examina. Hi ha eines per a tractar de fer l'examen oral tot el més objectiu possible, tot el més racional possible, però sí que és cert que és la prova on la part humana, on la part emocional d'estat d'ànim té major presència i major repercussió. I per últim, una puntualització sobre el monòleg de superior i és en la institució Siakova, on farem un vídeo al costat, farem un vídeo extra sobre el monòleg de Siakova perquè és un monòleg on el diàleg interior és menor i el diàleg exterior és major, ja que és un repte comunicatiu més gran, ja que has d'adreçar-te a un públic, normalment, a un públic, ja siga perquè estàs en una situació de, no sé, imagina't en un supost estàs en una ràdio, una televisió, o estàs fent de guia turístic, etc. I això és el superior, és un nivell per a gaudir. Una persona que vulgui aprovar un superior ha d'estar amb el propòsit de gaudir, perquè si no es pot fer molt cruel. És el top que hi ha de la llengua, aleshores per arribar ahí has de tindre almenys has d'estar neta de prejudicis i has de disfrutar la llengua, has de voler una mica la llengua, has de tindre unes inquietuds lingüístiques també culturals, no sols per el nivell de llengua, sinó pels temes a tractar. Els temes a tractar, doncs, un nivell C2 també té uns temes a vegades una mica abstractes i per això has d'estar disposat a gaudir de la llengua.